Bé, és un tema que podria donar molt de sí. Em van dir, tria tu mateix el títol. Voldria portar aquesta xerrada, que després espero que sigui també un diàleg a partir del que us interessi més. I li vaig posar com a títol Autodeterminació i República Catalana, criteris humanístics i cristians de discerniment. Per tant, avui el que jo parlo des d'un punt de vista ètic, moral, a tota la problemàtica que estem vivint a casa nostra des de fa molt de temps, i també tractaré de distingir coses, perquè molt fàcilment, sobretot en uns certs relats, es barregen fàcilment. Personalment jo sempre distingeixo la meva posició personal com a ciutadà, que per tant tinc dret a ser independentista o tindria dret a ser per la unitat d'Espanya i tindria dret també a dir-ho i a justificar-ho en el meu àmbit privat, però tinc també la meva vessant pública com a persona que represento l'Església, que faig un servei públic com a capellà i, per tant, en aquest sentit, no és que puc fer servir la trona per fer propaganda política sobre opcions que són simplement objectives. I, per tant, jo avui voldria posar l'accent en allò que em sembla que són punts, criteris de discerniment, com he dit en el títol de la xerrada d'avui, objectius. Poso com a base que el gran principi humanístic, que és un principi cristià, que després ha passat a la cultura occidental i que ha passat a la cultura mundial. Hem celebrat aquesta setmana els 70 anys de la Declaració dels Drets Humans, que en el fons és l'universalització dels drets que el cristianisme i també altres tradicions religioses que han posat el seu centre sobre l'home, però sobretot el cristianisme, ha anat portant endavant a partir de l'Evangeli, a partir dels valors que són profundament evangèlics. I el punt principal és el valor de la persona humana. Des de les primeres pàgines de la Bíblia, en aquells relats simbòlics, poètics, mítics, que són els dos relats de la creació del món. Sabeu, hi ha un primer relat més modern, que, entre cometes, perquè té 2.500 anys, que és el relat dels 7 dies. Sabem, no és una explicació ni històrica ni científica, sinó simplement simbòlica o mítica, que encaixa molt bé amb el que sabem ara, amb tota l'evolució de l'univers. I en aquest relat ens surt la creació de l'home el 6è dia, abans del gran repòs del sàbat, que en el capítol 1, el verset 27 del llibre del Gènesi, l'escriptor sagrat ens diu Déu va fer l'ésser humà, el va fer home i dona, el va fer a la seva imatge i semblança. Jo que he viscut, com s'ha dit també a la presentació, 17 anys a l'altra part del món, concretament al Japó, entre els anys que vaig viure a la capital, Tòquio, i els últims 5 anys que vaig viure a Nagasaki, i que després també m'he hagut d'afrontar del punt de vista intel·lectual els anys que vivia a Roma, també pels estudis que se m'han demanat, amb una tradició com és el budisme, que l'he coneguda a fons, però també altres tradicions asiàtiques, l'hinduisme, el taoisme o la tradició confuciana de la Xina. Allà veiem com a gran valor la col·lectivitat. La sensibilitat oriental és una sensibilitat que posa per damunt de tot l'harmonia còsmica i l'harmonia social. Per tant, l'important és que cadascú trobi el seu lloc en aquest tot social o en aquest tot còsmic del qual n'és una petita part. En aquesta visió, fàcilment, la persona es dilueix en funció del que representa en aquest col·lectiu. Jo recordo moltes vegades presentant-me al Japó amb altres persones. El primer que s'havia de fer era treure la cartera o que tenies a la butxaca, agafar la teva targeta de visita i fer
així amb una inclinació molt profunda, i llavors la persona mirava a sota del nom què hi havia escrit per entendre quin càrrec s'ocupava, i depenia d'això, doncs, la inclinació era més o menys pronunciada. Què vull dir amb això? Vull dir que així com, per exemple, les tradicions asiàtiques doncs, posen molt en relleu el conjunt, o altres tradicions, per exemple, les tradicions africanes, el sentit del clan, de la família, que és molt i molt fort, la tradició bíblica, per tant, la tradició jueva, que hem heretat com a cristians, posa com a primer valor la dignitat de cada ésser humà, que cada persona, independentment del que faci, independentment de la posició que ocupi, té una dignitat intrínseca igual a totes les altres persones. Els grans principis de la Revolució Francesa, que sabem que és la llibertat, la igualtat i la fraternitat, són maneres laica, va ser una manera civil, laica, de resumir els grans valors humanístics que venien de la cultura cristiana, que tot i els grans també errors i deficiències i condicionaments que va tenir al llarg de la seva història a Europa, però que van anar arrelant a la nostra cultura dels diferents pobles d'Europa. Per tant, punt ferm, un cristià, una persona que s'inspira en principis humanístics, no posarà mai com a primer valor, com a valor absolut, una llei. Mai podrà dir per què això és legal i això no és legal segons aquesta llei. Mai. Certament, les lleis són útils, les lleis s'han de respectar, sense llei seria un caos, per tant, calen les lleis, s'han de seguir i s'han de respectar, però això no vol dir, les lleis no són sempre criteris de bondat i de justícia. I la història, doncs, en té molts i molts exemples. Des de les èpoques que fins fa 4 dies hi havia l'esclavitud i era perfectament legal, tot i ser totalment inhumà i injust, fins al fet que fins fa 4 dies doncs, ningú votava i els que manaven i era perfectament legal, o aquí mateix a casa nostra els senyors feudals a l'edat mitjana tenien el dret de vida i de mort dels seus vassalls i dels seus servents i era perfectament legal segons la legislació vigent de l'època. Però certament no era just i no era bo. Certament no era bo que un senyor pogués anar, com vam veure en aquesta sèrie tan famosa que vam veure del llibre de la Catedral del Mar tan bonic, la primera nit de noces, doncs a violar l'esposa. I eren els costums. Legal. Crec que ningú se li passa pel cap de dir que allò era bo o que era legítim. Per tant, un primer criteri molt fort que per qualsevol persona que es consideri èticament intel·ligent i responsable, doncs ja les coses s'aclareixen quan un parla. Hem de posar com a base inamovible una llei, per més que sigui la màxima llei d'un estat, o hem de posar al centre la persona humana i els seus drets? Crec que la resposta és automàtica, per tant, no m'extenc. Dit això, doncs, drets que són intrínsecs a la persona que venen d'aquí. Llavors, la persona té el dret fonamental, també partint de la saviesa bíblica, no és bo que l'home estigui sol, aquest text, doncs, que surt doncs, en el capítol segon de la Bíblia, que és el segon relat mític, simbòlic, preciosíssim, conegut d'Adam i Eva, del jardí, del fang, que agafa el nostre Senyor passejant la costella. Situem-ho, estem un relat de fa 3.000 anys, que tracta d'explicar una veritat molt profunda, que som fang, és a dir, som terra, som matèria, som bios, és a dir, som vida biològica que ve d'una evolució lligada a la matèria, però al mateix temps no som només això. Som esperit, som ruhà,
aquest esperit de Déu que ens ha estat donat i que ens fa ésser com Déu. Ens fa ésser no només matèria, no només animals, sinó persones, és a dir, éssers humans, homo sapiens, capaços de relacions, d'una relació fonamental amb Déu, que ens fa parlar amb Déu de tu a tu, tot i tenint consciència de la nostra condició de no ser el creador, sinó criatures, i d'una altra banda que ens fa capaços de relacions amb els altres, homes i dones, en un pla d'igualtat i de respecte de la dignitat. Llavors, aquest aspecte relacional és essencial a la nostra condició humana i tenim el dret de poder-nos relacionar com volem, sempre amb relacions segons el projecte de Déu. Ara estic parlant des d'una visió cristiana, clarament. És a dir, si Déu ens ha creat per ser a imatge i semblança d'ell, i ell, en la tradició cristiana, el que sabem de Jesús, que ens parla de Déu com a pare, d'ell, que és una sola cosa, amb aquest pare que ens diu, i que prega aquest pare dient, tal, així com tu i jo som una sola cosa, que també ells siguin una sola cosa amb nosaltres. La pregària de Jesús, poques hores abans de morir, tal com es la relata l'Evangeli segons Sant Joan. Llavors, vol dir que nosaltres estem cridats a poder relacionar-nos entre nosaltres tal com Jesús es relaciona amb el seu Pare del cel. És a dir, en la llibertat, en l'amor infinit, amb un respecte que va molt més enllà de qualsevol forma. El Pare i jo som una sola cosa i al mateix temps totalment distints. És el fill que es fa home, no és el pare. Aquest home, Jesús de Natzaret, una sola cosa amb Déu, però que és també una sola cosa amb nosaltres. La Trinitat, que sembla que sigui un dogma tot obscur, per a mi personalment és la clau d'interpretació hermenèutica més important i més necessària per fer un món tal com hauria de ser. Amb aquest respecte i al mateix temps amb aquesta intimitat amb cada persona, perquè el més essencial de nosaltres és que estem connectats en aquestes aigües profundes que circulen entre nosaltres d'una manera molt i molt personal i íntima. Dit això, s'entén que les relacions que un estat ha de promoure, les relacions que les lleis han de promoure, han de ser relacions de respecte i sempre en un pla d'igualtat. Per tant, tot allò que digui això és així perquè jo ho dic, perquè sempre s'ha fet així, perquè si no ho fem així anirà malament, perquè tu has de ser solidari amb aquest, perquè vosaltres no sabeu el que dieu i no sabeu el que això comporta. Tot aquest tipus de raons no tenen cabuda en una visió cristiana i humanística del projecte social que neix de la proposta cristiana i d'una proposta d'un humanisme que neix d'aquesta visió que cada ésser humà té un valor igual a qualsevol altre i té el dret de poder establir relacions d'igualtat i de fraternitat amb els altres. A partir d'aquí, aquests dos conceptes que hem posat en el títol de la xerrada, autodeterminació i república catalana. Anem a reflexionar junts si l'autodeterminació, el dret a l'autodeterminació dels pobles, és un dret objectiu o és una possibilitat que depèn de moltes coses. Un dels conceptes que s'han dit i que s'han repetit també al voltant del referèndum, sobretot de l'any passat, que han dit molt els que després de manera gairebé grotesca s'han volgut identificar amb aquest concepte de tabàrnia, de dir
Bé, si tothom té el dret, doncs també els de Barcelona tenim el dret de, si diguem que no, de per anar per l'altre costat, i el del barri de l'Hospitalet, és a dir, creure que la unitat superior i l'única unitat que té el dret de preguntar-se en primera persona si vol fer una cosa o vol fer l'altra, és només aquesta unitat que s'anomena Espanya. Perquè aquest, fixeu-vos, és el punt de la qüestió de tot. El punt és aquest. Si és només Espanya, com a tal, que té personalitat jurídica, que se'n diu, és a dir, que existeix com a tal, o si també Catalunya com a tal, el poble català, també té el dret, si és o no és una realitat en si mateix. Perquè un corrent molt fort i que contínuament està repetit de moltes maneres i de moltes salses a tots els mitjans públics espanyols, pràcticament, doncs és el fet que todos los españoles tenemos que decidir el bien de todos los españoles porque, etcètera, etcètera, etcètera. Hi ha aquell famós article 2 de la Constitució espanyola que jo personalment crec que clama al cel. No? És a dir, que la unitat d'Espanya és un principi que no es pot tocar. És un dogma de fe. Vull dir, al principi de los tiempos existia Dios, i ho dic en castellà expressament, vull dir, encara que llegim la Bíblia en català, i existia Espanya, i Espanya estava en Dios, i gairebé sembla que continuï, i Espanya era Dios. És a dir, és l'absolutització total d'aquesta entelèquia que anomenen Espanya. Espanya és abans que tot. I aquest punt crec que hem de ser molt conscients que l'imaginari col·lectiu de gran part de ciutadans de l'estat espanyol i d'una part de ciutadans del Principat de Catalunya que se senten profundament espanyols, això inconscientment i visceralment els condiciona amb tota la manera d'entendre el que està passant. Perquè si això no ho entenem i pensem que els altres doncs, es mouen per criteris de respecte, d'uns criteris que podríem dir a nosaltres, no sé vosaltres, però per mi Catalunya no és cap absolut, cap. Catalunya d'aquí 100 anys podria no existir com no existia fa 1.300 anys o 1.200. Els pobles van canviant, neixen en un cert moment moren, hi ha altres agrupacions. Crec que com a catalans no ens sentim que hem de defensar aquest concepte de Catalunya en l'eternitat dels temps. Simplement constatem que formem part, el nostre poble de referència, la nostra col·lectivitat, després de la família, la ciutat, el poble i altres nivells de col·lectivisme, un col·lectiu que per nosaltres és essencial per entendre'ns i per entendre el món i per presentar-nos al món, és aquesta realitat cultural, lingüística, històrica, territorial, que en diem aquesta realitat catalana. I ho dic així de manera ambigua, perquè aquí doncs, pot entrar només el Principat, pot entrar totes les terres de parla i de cultura catalana, més o menys segons això de com ha evolucionat i està evolucionant. És a dir, crec que en el nostre subconscient col·lectiu, també per història i perquè se'ns ha imposat per molt de temps aquest altre col·lectiu al qual nosaltres estàvem obligats també a formar-ne part, sobretot els més grans, això ho heu viscut de manera traumàtica, doncs rebutgem qualsevol absolutització de la nació. Per nosaltres simplement és el nostre poble. I és un projecte
és una realitat de present, és una realitat de passat, perquè són les nostres arrels, i és un projecte de futur en el qual ens sentim còmodes. A diferència d'això, jo he constatat tristament, perquè ho he provat de forces maneres, vull dir, al llarg diverses circumstàncies han fet que em distingís en l'àmbit eclesial per portar certes iniciatives endavant amb altres companys a nivell del país i també de tractar, també per les relacions que teníem i per la fe que teníem, que allà també ens podien entendre, doncs tot un àmbit espanyol que jo he hagut de constatar un cert moment que realment és una altra manera d'entendre la seva pertinença a la pròpia nació. Com senten molts espanyols a Espanya no és com sentim molts catalans a Catalunya. I això, una mica, per constatar-ho, per saber com també portar endavant estratègies per no prendre massa mal, perquè ja n'estem prenent una miqueta, i per saber que certes coses és com quan tens un molt tossut a casa, no? Ja saps com és, vas trampejant la cosa fins que arribes que pugui entendre certes coses i es puguin fer els passos que s'han de fer. Doncs en aquest punt crec que també és un criteri que és bo tenir present, saber qui tenim al davant. No és un poble canadenc que té tota una altra tradició en el món anglosaxó, ni és el poble anglès, no? Sinó que és un altre poble. És un altre poble que té una història que sabem molt bé des de la Constitució del Regne de Castella, que va absorbint els territoris que conquereix i que s'identifica també cada un en funció d'aquesta entelèquia global. I n'hi ha prou de sentir certs polítics espanyols, i aquí incloc també espanyols de casa nostra, perquè se'ns caigui l'ànima als peus, per dir, com pot ser que diguis això? Com pot ser que pensis? Perquè ens costa, perquè per nosaltres és una altra manera d'afrontar el discurs sobre el país. Bé, per anar fent, veig que el temps passa i a mi m'agrada també, així a vegades vaig molt als principis generals, però crec que és important en aquest moment que estem d'entendre que hem de defensar clarament, com ha fet des del començament tot el moviment sobiranista, que és perfectament legítim defensar la unitat d'Espanya com a tal, com a estat, amb les formes que vulgueu, però que també és perfectament legítim defensar la constitució d'un nou estat a Europa. Que no estem parlant d'enfrontaments ni de pobles, ni estem parlant de raons metafísiques sobre si Espanya o Catalunya són més o menys. No, simplement estem parlant d'estructures polítiques que es poden modificar en funció de les exigències de les persones. Perquè la persona, recordem, és sempre, per un humanista, per un cristià, el criteri últim de valor i de discerniment. Per tant, ara ens serveix una altra estructura, doncs la canviem, no passa res. Serveix un altre estat, el canviem, serveix una altra manera. No passa, ens hem d'independitzar, no passa res, no ho hem de fer-ho. Si és millor per tothom, no passa res. És a dir, relativitzem les estructures polítiques. No per treure, tenen la importància que tenen, però sempre en funció de les persones i de les col·lectivitats. Jo he treballat 2 anys, com es deia abans, a la Seu d'Urgell i he hagut de passar moltíssimes vegades la frontera entre Andorra i l'estat espanyol. I em sembla que ningú, no crec que cap andorrà se sentís ofès per dir que Andorra, el Principat de Catalunya, juntament amb les Illes Balears i en gran part el País Valencià, doncs formem part d'una única unitat cultural que ens fa vibrar el cor. No? I per tant,
jo he ballat sardanes a Andorra i la gent dels andorrans ven aquí, formem part, tot fent part de dos estats diferents, jo diria que formem part d'una mateixa realitat nacional. En aquest sentit, fort de nació. I crec que si volem fer, perquè Andorra és un estat amb 80.000, resultaria, mireu quina contradicció, resultaria que Andorra, que és una subcomarca, amb tot el respecte, que és una subcomarca de l'Alt Urgell, que per raons històriques han tingut la sort de no caure ni en el poder del rei espanyol ni del rei francès, perquè hi ha hagut un bisbe pel mig, que això ve de l'edat feudal, i han tingut la sort de quedar, d'anar a la seva, de fer l'andorrà, i continuar fent l'andorrà. I en l'ordenament polític actual, doncs, en un cert moment, fa 25 anys, si no malament, doncs, es van haver de donar una Constitució, formar part de l'ONU, i són un estat independent, i un vot, com és un vot als Estats Units, a l'ONU. Però és ben clar que és un estat. Però si va a la nació andorrana, no crec que ningú es posarà fent discursos tan ridículs per aquells catalans que han tingut la sort de ser independents des de fa segles. Per dir que això, que hi ha qüestions que són directament vinculades, estan directament vinculades a la persona, als seus drets, el que és bo per les persones singularment i en el seu conjunt, i altres coses que són simplement estructures econòmiques, polítiques, socials, que són, per tant, totalment modificables. Els que diuen és que no ho entendran mai, s'ha de veure, és així, hem de pactar perquè dividirem no sé què. Tornem a caure amb això. Què estem posant amb aquest tipus de raonament a davant de tot? Estem posant les estructures, estem posant les coses com s'han fet sempre, com han sigut sempre, com a Europa, el gran criteri de la Unió Europea, clar, quin és el problema dels catalans, de Catalunya com a tal? Si Catalunya es transforma en un estat independent i diem que tot va bé, doncs resultarà que després Flandes i resultarà que després els d'aquí, els d'allà i com va dir en Juncker poc abans del nostre referèndum, doncs 70 estats de cop a la Unió Europea. I què? N'hi haguessin 70. I què? Això és un criteri humanitari. Si això és millor per les persones i pels pobles d'Europa, per què no? És a dir, quins criteris tenim? Tenim criteris de salvar els grans interessos econòmics, interessos de salvar, o simplement continuem posant sempre la persona amb tot el que això representa, és a dir, la persona amb aquella estructura natural amb la qual, més que estructura, perdoneu, canvio la paraula, amb aquella realitat natural, social, amb la qual s'identifica d'una manera molt forta, que seria aquest, que alguns en poden dir el propi poble, altres en poden dir la nació, en poden dir aquella realitat que per llengua, per història, per costums, per tarannà, és la que forja més íntimament també la persona dins d'una col·lectivitat. Ara potser per deixant una mica aquesta qüestió una mica general, voldria dir simplement algunes cosetes també d'aquelles que, ja que també el discurs dèiem en àmbit eclesial, com s'ha dit al començament, que en aquest any hem fet des de l'Església, aquests dies, ara venint també al cotxe, em sentia la germana de l'Isabel, la germana del Jordi Turull, l'Isabel Turull, que molts haureu sentit tot el que s'ha anat parlant també aquesta setmana, d'aquest article que va fer a l'Ara just ara fa 8 dies, demanant als bisbes catalans on sou i respostes diverses que hi ha hagut, i jo mateix en aquest programa del Tot es mou vaig haver-ne de parlar ara fa 8 dies perquè ella no hi va voler anar, i avui ella hi era, i me l'he estat escoltant venint. Bé, això, doncs, mossèn Ramon moltes vegades ho haurà dit, però l'Església doncs, no són només els bisbes, som tots, no? I cadascú doncs, fa la seva part. I en aquest sentit, doncs, crec que com a Església i com a Església catalana hem fet i estem fent molt en tot aquest procés, no? I que, per tant, doncs, quan es parla ara mateix, vull dir que hem començat, no sé fins a quin punt se n'ha fet gaire publicitat o no, però des de la setmana passada aquesta iniciativa dels dejunis solidaris els divendres
cadascú on està, dejuni total o pa i aigua, els que no poden tant, cadascú com ho consideri, mentre hi hagi algú amb vaga de fam per sentir amb el nostre cos que fem aquest camí junts. Doncs, crec que hi ha moltes iniciatives, hi ha vetllades doncs, de reflexió, de pregària, de meditació, justament amb aquests que estan allà, que cada dia baixen doncs, de mig quilo. I jo personalment, com a cristià i com a membre de l'Església Catòlica Catalana, doncs em sembla que som molts els que estem tractant de fer el que toca fer, i al mateix temps també és veritat, més aquí no se sent tant, a la Catalunya fora de l'àrea metropolitana, crec que la identificació amb el projecte de país és molt clar, per part doncs, diria del 95% de les persones d'Església, però l'àrea metropolitana, per la condició sociològica de les provinences de les persones, també les comunitats cristianes doncs, hi ha de tot, no? I per tant, doncs, a vegades, això el que ha portat els bisbes a ser a vegades fins i tot massa prudents a l'hora de manifestar-se segons certes coses. Però jo voldria ara dir-vos així en flash, sense llegir-vos-ho tot, però, per exemple, l'any passat, justament abans del referèndum, ens vàrem posar d'acord, al final, vàrem signar-ho 450 mossens de tot Catalunya, que som molts, en 3 dies, en pocs mitjans, perquè la part concreta la movíem des de Calella i teníem 200 guàrdies civils més allà al costat mateix que ens havien portat i es veia que anaven a totes, no? Però vam, per exemple, signar un comunicat que ens va portar molta cua. Us el llegeixo així per recordar una mica aquest primer moment també d'un compromís molt explícit amb el procés. Diu, els sotasignats preveres i diaques, és a dir, mossens, no? Capellans i diaques al servei de les comunitats catòliques de Catalunya, moguts pels valors evangèlics i humanístics que representem i empesos per l'amor sincer al poble que volem servir, en sintonia amb els nostres bisbes, els quals reiteradament han afirmat el caràcter nacional de Catalunya i consideren que convé que siguin escoltades les legítimes aspiracions del poble català, això és una citació d'un document conjunt de tots els bisbes de Catalunya signat unànimement, aquest llibret que se diu al servei del nostre poble, si no el coneixeu, així si el poses a la venda, és interessant, recull 2 cartes pastorals que s'anomenen, signades pels bisbes de Catalunya unànimament, una fa 30 anys, que es titulava Arrels cristianes de Catalunya, i la segona, que es titula com porta aquest llibret al servei del nostre poble, que era en ocasió dels 25 anys d'aquest altre document, que diu molt clar, aplica el cas de Catalunya, tot el que se'n diu la doctrina social de l'Església sobre els drets de les persones i dels pobles. I continuava aquest nostre comunicat de 10 dies abans de l'1 d'octubre. Diu, manifestem, valorant totes les circumstàncies que han portat a la convocatòria per part del Govern de la Generalitat d'un referèndum d'autodeterminació el proper 1 d'octubre i davant la impossibilitat de pactar les condicions per dur-lo a terme de forma acordada, considerem legítima, és a dir, manifestem que considerem legítima i necessària la realització d'aquest referèndum i convidem els catòlics i tots els ciutadans de Catalunya a reflexionar sobre la importància dels actuals esdeveniments i a votar en consciència, en exercici del dret fonamental que té qualsevol persona a expressar lliurement les seves posicions. Aquest pronunciament, que jo personalment m'esperava que encara fos més majoritari, perquè me sembla obvi que això és doctrina sòlida de l'Església aplicada a la nostra situació a Catalunya, doncs va trobar també resistències amb una certa part del clergat, que deien que ens pronunciàvem per una cosa política, partidista, i que no havíem de fer-ho, que nosaltres havíem de ser per tots. Hi ha molts també, i ho sé de primera mà, que no varen signar per no esvalutar el galliner de la pròpia parròquia. I llavors, que no signaven, però per prudència amb els que tenien a prop. Però amb això estem que, personalment, respectant cada posició i que
repeteixo, s'ha de distingir sempre. La unitat d'Espanya és perfectament defensable, la independència de Catalunya també. El que no és defensable i el que no es pot posar al mateix nivell des del punt de vista cristià i humanístic és una posició que nega a l'altra posició el dret d'existir i el dret de concretar el que proposa. En aquest moment, què ens trobem? No hi ha hagut mai un debat sobre dir la unitat d'Espanya, sí, no. Penseu els discursos dels unionistes, i ara no vull ser tampoc, no m'agrada utilitzar aquesta paraula perquè sembla una mica despectiva, però al final ens hem d'entendre amb alguna paraula. Els unionistes no han mai defensat, a part del discurs de Podemos, és l'únic a nivell espanyol que està pel referèndum, que diu, preferiríem, però Catalunya lliurement ha de poder optar si vol o no vol. Però la gran majoria de les altres opcions polítiques i el discurs de les grans cadenes i el discurs dels grans diaris espanyols és simplement això no es pot, això està fora de lloc, això divide la societat, això és insolidari, això... És a dir, el que tu estàs dient és impresentable, però què t'ha passat? T'has begut l'enteniment? Doncs clar, això, quan una opció diu discutim-ho, parlem-ne, i el que decidim, doncs, fem-ho i ho acceptem-ho tots. I és molt respectable el que tu dius, no et dic pas que sigui ximple. L'altre diu, no ho podem votar de tots. No, perquè, primer de tot, hi ha ofensiu. Això que tu estàs dient, que el teu poble té dret, existeix, no, perquè no existeix. És simplement una part d'aquest tot que et dic, que potser t'has despistat. Tu ets només un braç, no ets una cosa, no existeixes. Ets simplement una part d'aquest tot poderós, unitat de destino a l'universal, grande, i que per tant torna a ser entenimentat. I simplement, si fas, clar, et castigaré, perquè ets un nen petit que no entens que això no és bo ni per tu, no? Posició no només paternalista, clar, aquesta posició que no respecta l'altra, clarament el criteri és ben clar. Vull dir, un cristià no pot dir que estem davant de dues posicions iguals. És a dir, no puc dir que els que no respecten l'altre són tan respectables com els que respecten l'altre. Una posició que no respecta l'altra posició no és una posició respectable. M'explico. Perquè aquests criteris, perquè al final, si no ens acostumem de tant repetir-ho i també tenir gent a prop de certes coses, tranquil·litat, bons aliments, però a veure, i llavors baixar a un pla, perquè crec que la societat catalana ens podem entendre. Hi ha tota aquesta gent que ens han vingut també de fora i que estan agraïts a Catalunya, però que en un cert moment, per nivell cultural, el que sigui, i per les televisions que miren, el cap els hi funciona de certa manera, que sembla que hagi... Doncs, amb paciència, però hem d'anar als principis generals. I crec que amb aquests el que no es pot fer és anar a la batalla i tornar a les guerres carlines del segle XXI. I aquest, clar, és un altre criteri. Estem en un punt delicat perquè comencem a estar cansats. No? I un cert moment, quan et trepitgen massa l'ull de poll, al final diuen, deixa't de trepitjar-me perquè prou, no? I quan ja portem 11 dies de vaga de fam, dius, escolta, que no vull pas que aquesta gent bona i honorable es facin més mal del que ja s'han començat a fer, que no s'ho mereixen. I per tant, reaccionar violentament, instintivament, impulsivament, visceralment, doncs és comprensible. Però és aquest moment en el qual ens hem de donar que la força del moviment sobiranista català no rau en cert moment en agafar la raó de la força com agafen dissortadament els de l'altre bàndol, sinó en continuar creient en la força de les raons,
en la força dels grans principis, en la força de basar un projecte social en la dignitat de cada persona i del conjunt de persones, així com volem organitzar-nos i distribuir-nos. I bé, jo he parlat ja gairebé 3/4 d'hora. Si voleu, per no fer-ho tan pesat, sé que més o menys m'han dit que ja per una hora. Si volem fer ara entrar en diàleg i si de cas anar amb un tema o amb un altre, ho podem fer. Molt bé. Bé, doncs, si us ha quedat alguna... Si voleu preguntar alguna cosa, ara és l'hora. Comentar o si de cas... o un dubte. Jo havia portat molts papers, vull dir que per parlar no em quedaria de parlar, però... Jo sí que et volia preguntar. Digues. Perquè aquest paràgraf... A veure, jo que estic a la frontera de l'Església, he entès perfectament el que em deies, des del minut zero que has començat a parlar sobre la persona i tal, ho he entès perfecte. Aleshores, com persones que estan a l'Església, com tu, els bisbes, el papa, que aquesta carta la vol fer el papa no és el discurs que té, però els bisbes d'Espanya, com pot ser que tinguin aquests discursos? Ells no ho saben, això que ens has explicat a nosaltres? Perquè clar, aquesta carta que us vau fer la setmana... Per exemple, exactament, ara acabo de venir també d'escriure un breu article per Catalunya Cristiana que precisament reflexionava sobre això, aquest silenci de... Fem una carta que signem 300 mossens aquest cop, també molt respectuosa, molt fluixa, fins i tot, no us la llegeixo, que són 2 pàgines, però pel to, no? Diu, estimats germans en Crist, us desitgem la pau i la gràcia del Senyor. Comencem bé, no? Diu, un grup nombrós de preveres de mossens catalans, ens adrecem a tots vosaltres amb motiu del procés que estem vivint a Catalunya. A tots ens fa mal constatar que les relacions mútues que s'estan donant entre cristians i entre comunitats d'aquí i d'allà i els sentiments recíprocs que expressem no són en molts moments el que haurien de ser sentiments propis de germans en la fe. Bàsic, no? Catecisme bàsic. I anem continuant, no? Així amb aquest to. Diu, per exemple, les qüestions d'identitat tenen una extraordinària força emotiva. De fet, són a l'arrel de molts conflictes i conteses greus en els darrers segles. Si es va arribar a la guerra civil, en general, si es va arribar a la guerra vol dir que no es va fer tot el possible per aconseguir la pau. Vol dir que hem d'extremar-nos al màxim a les nostres actuacions des de totes les parts implicades, per mantenir la serenor i fer viable una solució justa i acceptable per a tots. I anem a continuar, diu, pot semblar fora de lloc fer esment a la nostra història en la Guerra Civil del 36, però creiem que no. Aquí diem que vam fer un error com a Església, prenent la posició majoritàriament que es va prendre, no havent demanat perdó encara públicament com a institució de l'opció que es va fer, per tant encara som on som. Estic parlant d'Església espanyola. L'Església catalana també tenim una altra història, no només a Montserrat. Vull dir, si estem parlant català, jo crec que és gràcies perquè l'únic lloc públic, no només en temps d'en Franco, sinó molt abans, és a l'Església que el feia servir. Si no, se'ns ho haguessin carregat tot per llei de vida, com ha passat en altres llocs d'Europa amb altres llengües. I proposem el diàleg, escoltar-se. El diàleg suposa i exigeix actituds serenes, no agressives, disposades a escoltar l'altra part i a valorar les seves posicions, etc. Però també diem, està a punt d'iniciar-se un judici penal contra molts líders polítics i socials catalans. Aquesta situació té una gravetat especial. I toquem aquest punt que diu que s'ha de fer alguna cosa. Però tot amb aquest to. Vam enviar-ho a tots els bisbes d'Espanya per correu electrònic a l'adreça del bisbat demanant. Ens va respondre només un bisbe. Així, a cop en poques hores, bisbe exilià, el segon d'una diòcesi, i un altre, el secretari, dient que ho havia rebut, que ho passaria al bisbe. Dels 90 que hi ha, i que els demanàvem que ho passessin els capellans del seu bisbat, que ho fessin circular.
i ho vam enviar també 3 dies abans que es fes la conferència plenària de la Conferència Episcopal Espanyola, que es fa 2 cops a l'any. No em consta que en parlessin. No em consta. Ho vaig preguntar directament un bisbe i jo no he sentit res, no? Doncs dius, no sé, quan tu reps una carta i la reps de 300 germans i amb molt bon to, autocrític, no ho he llegit tot, home, digue'ls almenys alguna cosa. Doncs per què? La teva pregunta, no? El que us deia al començament, és tan fort la precomprensió que se'ls fa impossible entendre el que estem dient. Hi ha un monjo de clausura que, quan començàvem a fer tot això, que més que hi tinc molta amistat i capellà, i molt catalanista, dic, home, signaràs? Dic, no. Dic, home, no, com que no? Dic, és que no hi ha res a fer-hi. Ho tenen al seu ADN. I d'una persona bona i de pregària, de dir, deixar ja per inútils, per dir així, els espanyols, em va fer molta impressió. Jo no els deixo per inútils, però en aquest any, que els primers mesos, amb bona voluntat, per diverses coses, tot això, amb cadenes de televisió espanyola que em tocaven i entrevistes, m'he hagut de sentir el nom del porc de totes bandes, a les xarxes i tot plegat, de gent que sé que és bona i que m'havien convidat fins i tot a fer conferències fa anys, no, de dir, ¿cómo puede ser que una persona como tú, que un sacerdote, esté por la violencia y por la división? Entens? Això només s'explica, que me diguin una cosa així, és que és tan fort el que tenen a dintre que tu ja els hi pots dir, és que jo vull caminar amb tu, però aquell li han fet uns inputs tant d'imatges de violència que el seu cervell només processa en un cert sentit. Per tant, els bisbes són espanyols com els altres i per tant estan amb uns condicionaments, gent bona, no? I el fet també que els bisbes catalans potser no, com a conjunt actualment, implícitament han dit tot el que havien de dir, però que ara no ho apliquin i diguin, és una barbaritat tenir aquesta gent allà tancada, prou, no? Doncs és perquè tenim bisbes tots de parla catalana, però crescuts a altres llocs fora del Principat, per tant la sensibilitat és la que és. I per tant costa d'entendre que en el fons el projecte d'emancipació nacional català, estem parlant d'això, doncs sigui una cosa que sembla com ciència-ficció, com una cosa que no... Què els hi ha passat? No veuen que això no és possible? És a dir, el discurs sobre Espanya és tan fort, és a dir, que això ho hem de posar com a... tenir present, perquè jugar amb això és com si amb un nen petit que és inútil que li expliquis, no sé, les raons de Kant sobre l'ètica universal, perquè no te les entendrà. Llavors, has d'anar fent perquè a un cert moment arribi i accepti el que ha de fer. Jo crec que això, amb molt de respecte, perquè certament hi ha intel·lectuals, hi ha persones en el conjunt de l'Estat i que les coses les entenen. Però impressiona que siguin tan pocs i que siguin una veu tan poc sentida. Jo, una experiència personal, fa uns anys vaig estar al Valle de los Caídos, de turista, no? I jo tinc costum de quan vaig de viatge vaig a missa, més que aquí. Mira que ho fa bé, ho sent Ramon, Més que aquí, però moltes vegades m'ajuda a entendre una mica amb els sermons i tot això, m'agrada molt, no? I allà vaig quedar sorprès del sermó. El Valle de los Caídos. El Valle de los Caídos, perquè els monjos són benedictins, que són de la mateixa ordre que Montserrat. I clar, jo pensava que els benedictins tots eren com els de Montserrat. I resulta que són com els de Montserrat, però al revés. No? I puc entendre una mica la seva situació, que l'Església espanyola sempre va anar de bracet amb l'anterior règim i que potser bisbes o arquebisbes encara viuen del mateix, mengen el mateix, no? El que no puc entendre
sobretot parlant dels presos, i una frase que t'ha saltat de la carta aquesta que vau fer, que diu, són bisbes, bueno, una reconciliació amb Déu no és possible sense haver-nos reconciliat prèviament amb els germans. Aleshores, partint d'això que ens explicaves i que aquesta carta parla dels presos polítics i amb aquests criteris de la fe i tot això que ens has explicat molt bé, doncs no entenc com això no pot passar davant de tota la seva història i de tota la seva història política, perquè en definitiva és un tema polític, no? Sí, jo tampoc ho entenc. Però, és a dir, ella ha constatat que és més fort. És a dir, això forma part dels condicionaments culturals. Aquesta frase és una cosa de religió, vull dir... Sí, però allà... Què passa? És a dir, aquesta carta també enviada també amb un nivell de persones a Madrid que jo conec molt bé, que hi ha fins i tot relació d'amistat, i me la van valorar, tac, però després comença a dir, però, no? Després d'haver dit, però, i comencem-hi. Diu, clar, de acuerdo que la solución no puede ser solo judicial o penal. I viene afegit ja el solo. Què vol dir? Que estan convençuts que s'ho mereixen. Esos políticos que al setembre amb això i allò, no? Per tant, vull dir, van saltar-se la llei i han d'estar a la presó i han d'estar-hi temps. Perquè han fet una malifeta, m'entens? Perquè el relat que es fa des d'Espanya és aquest, per activa i per passiva del matí al vespre. I clar, nosaltres... Per tant, és important... Ara estem vivint en dos mons paral·lels, moltes vegades, no? Davant d'un mateix fet. La història és sempre interpretable, això ja se sap i passa a tot el món. I aquí estem, doncs, clar, hi ha un relat que interpreta tot des d'un procés i d'una consolidació i d'una projecció del projecte nacional espanyol. Hi ha un relat, doncs, d'un procés... Hi ha un relat d'història catalana, humil, amb unes glòries medievals, amb un moment de la Renaixença, cultural, etc., no? Amb una història del segle XX, amb dues dictadures i la guerra civil, tot plegat el que ha comportat, clar que és un relat de tot un altre caire. Per tant, hi ha dos relats nacionals com gairebé que no es troben, certament, que no es troben, i els bisbes i els capellans, com la gent del PSOE i la gent de PP, és a dir, abans que ser doncs, ateu o religiós, catòlic o una altra cosa, doncs hi ha com un relat precedent que és el que condiciona tota la manera de jutjar tot plegat. Per tant, és la qüestió de la pedagogia, la qüestió també d'un cert moment és com no, però no, és que tu no existeixes, tu ets una part de mi. Bé, no, és que som... Bé, doncs ho vas deixar que ho vagi dient, però en cert moment l'altre se n'ha d'adonat que no, és com un home... Potser heu vist aquell vídeo que circulava ja fa temps, que era la paròdia entre el cas de Catalunya i Espanya, doncs amb un home i una dona que es divorcien. Era un vídeo valencià, vull dir que era molt simpàtic, no? És a dir, clar, el paper és el que... Bé, doncs primer Pito. Jo, disculpa, però he arribat tard, potser no ja ho he dit o tal. Vist que l'Església catalana i l'Església espanyola tampoc no aconsegueixen entendre's, per què no s'ha fet demanar a Roma que intercedeixi i que quan no pel diàleg, perquè a veure, estem en una situació que és delicada i pot ser delicada en poc temps, molt delicada. Ells estan disposats a tot,
ells estan disposats a tot. L'octubre es veu, no fan res més que demanar-ho i vomitar-ho per tot arreu, que ens han de parar com sigui i estan disposats a tot, com deia Mana Forcada, no? En diríem. Ells estan disposats a matar. Potser no valdria la pena que abans no arribem a aquestes situacions la Iglésia intercedeixi entre les dues. És a dir, això ja s'ha fet, s'està fent i es farà. Vull dir que no és qüestió de titulars, els mateixos bisbes de... És una qüestió de jerarquies, que m'imagino que és jeràrquica l'Església i suposo que Roma abans pot dir, nois, assenteu-vos i... Sí, no, però l'Església és que no és l'exèrcit. L'Església és un cos viu, que d'acord hi ha persones que tenen més responsabilitat sobre altres, però no és l'exèrcit, aquí és una altra cosa. I som a tot el món i és molt complex en el sentit positiu de la paraula, i el Vaticà també en aquest sentit. Llavors els mateixos bisbes catalans, en una d'aquestes visites ad limina, aquelles que fan cada 5 o 6 anys, que hi van tots a visitar el Papa i les diverses oficines del Vaticà, doncs fa 2 anys i mig, si no m'equivoco, 2 anys, que es van trobar tots junts amb el Sant Pare, amb el Papa Francesc, 1 hora i mitja, un parell d'hores. No va transcendir res d'allà, però certament el tema ja estava sobre la taula. Aquesta mateixa carta que vam fer, aquest manifest, que consideràvem legítim i necessari el referèndum, perquè com que l'endemà ja vam presentar queixa formal al govern d'Espanya, a la Santa Seu, perquè els capellans a veure si ens cridaven la boca i l'ABC ho posava ja a la primera pàgina, ens vam veure forçats d'escriure al Papa directament i ho vam enviar per canals oficials i no oficials. Però ja actualment s'estan fent coses per arribar, per fer arribar a persones de responsabilitat també en aquells àmbits, claus d'interpretació del que està passant, més enllà del que pot arribar de l'anunciatura de Madrid, que també llegeixen molt l'ABC, tinc la impressió, i clar, potser és un altre tipus de coses, no? Però s'està fent, s'estan fent passos, i certament el que, per part de l'Església, el que no hi ha és... Pot haver-hi llocs d'Espanya que hi entris i que toquin l'himne d'Espanya o alguna cosa, o que preguin per unitat d'Espanya i que ho fan circular de seguida, com ells fan circular de seguida altres coses, no? Però no és el gruix, crec que ja els principis cristians es tenen present d'un lloc i a l'altre. Però jo crec que per part nostra la força d'un moviment no violent és precisament mantenir aquest caràcter no violent, però no violent no vol dir estic fent res, em resigno i no hi ha res a fer-hi, no, el no violent fa que l'altre ja al final no sap què fer, perquè i és la força dels que estan fent la vaga de fam, és la força del que escriuen des de la presó, però clar, els que no hi som volem que com abans millor surtin, però si ens mantenim en aquesta línia el resultat és clar, on s'acaba i hi ha altres moviments d'emancipació nacional que ens donen l'exemple ben clar. Però sabem que no és d'un dia per un altre i que s'ha de mantenir aquest caràcter, perquè si no es desvirtua tot molt. No? I que si hi ha violències que mai siguin per la nostra part. Dissortadament han manipulat el discurs del president Torra d'Eslovènia, està clar que molt bé explicava VilaWeb, si no m'equivoco, el Vicent Partal, que sempre és molt agut, que allà la violència és la que va provocar l'exèrcit serbi, no la que van voler el poble eslovè, no? I per tant està clar que aquí si hi ha violències que es mantingui sempre la que fan des dels que creuen que per damunt de tot són les estructures polítiques. Nosaltres volem creure que per damunt de tot són les persones. I per tant això ens porta a defensar un projecte per les persones d'aquest territori que ens sembla més adapta a la realitat actual del 2018, que no cal mantenir a tota costa un estat que m'expliqui algú quin avantatge té que es mantingui l'estat espanyol com a tal. Existir la Unió Europea, tot el que hi ha. Encara ningú m'ha sabut dir una raó per la qual valgui la pena, en positiu. No? Els negatius, no? Que se'ns boicotejaran, no sé què, tot això sí, però en positiu no n'he sentit ni una fins ara.